un poc més darrere, finals dels 60, me'n recordo estar ahí en la drogueria de Matías Felicín y que se parà la drogueria, però que se va parar. I diu, ai, i s'està cantant en valencià? I jo calculo que seria l'Albent de Raimon, o l'Albent, o una que va guanyar d'un festival d'estos que se feien. Aleshores, en volta d'Operació Triunfo i la voz se feien festivals. Festival de la Canció de Benidorm, el Festival de la Canció de no sé on, i no sé d'on collons era el Festival de la Canció, i guanyar en un, no me'n recordo ara el títol, de Som, o no sé com es dia, i hauria ser alguna d'aquelles. I és la primera volta. Jo estem parlant que tindria 7, 8, 9 anys, la primera volta en la vida de sentir això, i encara me'n recordo, no?, com es parà la paqueteria, es va parar, i les persones que n'hi havien es quedaren com si, no ho sé, com si haguera hagut una aurora boreal a migdia i en el fora, no?, que estaven tots estranyadíssims de lo que estava passant en l'emissora aquella. I després ja en els anys 70 jo vaig descobrir este tipus de música. Encara no existia, per exemple, el que ara les radiofórmules, algo que ara està en procés també de desaparició, però que encara no existien. Vull dir que la música s'incrustava dins de les emissores comercials normals, diguérem. A mi m'agradava molt una cosa que aleshores es diu el rock progressiu, Chicago, Santana, Creedence, totes aquelles coses m'agradava, i més o menys les anaves escoltant per la ràdio en determinats programes, en el de Joaquín Luqui, que posava també prou Beatles, anaves més o menys seguint determinats programes en els que anaves escoltant coses, diguérem. I un cosí meu, que biològicament correspon a tio, però per l'edat era més rotllo de cosí, Joan Jesús, d'ahir d'Albal, tenia discos de Tapiman, de Pau Riba, de Om, de la primera generació de rock en català, més que cantautorisme, rockisme, diguérem. I jo vaig començar a sentir allò, el Dioptria, aquell de Pau Riba, no sé què, dic, hòstia, estos que bons són. Era l'època també, final de l'època dels hippies, havia escoltat coses de la Jane Joplin, totes aquelles mogudes, no?, de Dylan, de Baez, de Pete Seeger, i tot això d'alguna manera me va sobtar molt aquell moviment, no?, no me figurava que així n'hi havia que es feia aquest tipus de música. Al mateix temps que em sobtaven molt els sevillanos, els Gualberto, Smats, el Jaila Iu, el garrotín aquell dels Smats, el que després va ser, per exemple, l'Olei Manuel, el Manuel, el que estava ahí en el grup este. N'hi havia dues escoles de rock and roll, una en Barcelona i l'altra en Sevilla. I d'alguna manera vaig tindre notícia de que existia això d'una forma, i vaig descobrir una espècie de cantautor raro, però que tocava molt bé blues, i que li diuen Quico Pi de la Serra, i jo em vaig penjar de Quico Pi de la Serra, me sabia totes les cançons i les sabia tocar totes. En la guitarra m'agradava molt com ho feia l'home aquell, i a partir d'ahí va arrencar la cosa, diguem. Que n'hi havia una efervescència de grups, en tots els pobles n'hi havia 2 o 3 grups que el que arribava a actuar ja era l'hòstia. Arribar a tocar damunt de l'escenari, això ja era l'hòstia. Gravar un disco no el gravava ni el 5% dels grups, però ni el 5% dels grups que existien. Era molt car, molt costós, molt... Jo estava en eixa roda, que anaven de local d'assaig en local d'assaig, i sí. Però, i començàvem tots en aquestes coses, i en la banda, naturalment, i anaves, diguem, de local d'assaig en local d'assaig, fins que em vaig tropeçar en Vicent Torrent, una cosa que es fa en França, que es diu universitat, que es fa en la zona francesa, en el Conflent,
Universitat Catalana d'Estiu, jo estudiava en l'Institut de Silla i mos feren una beca, que érem el primer d'això piloto, del primer curs piloto de valencià. I mos va caure una beca per anar-se'n becats al garito aquell. I mos anàrem allà i allà vaig conèixer a Vicent. Hòstia, tu eres de Torrent, hòstia, jo de Catarroja, no sé què. Pues jo era el pesat que estava tot el dia en la xespa, en la guitarra, en la mà, com jo tot el dia en la guitarra, dale que te pego. I això, quan vàrem tornar, bueno, això que ens posarem en contacte, començarem a treballar, i jo no tenia ni idea de la música tradicional, no sabia res, no havia sentit, jo crec que mai res, que no fora 4 coses soltes i no tenia ninguna formació ni res. El que sí que tenia idea del tema era Vicent, i clar, aleshores jo ne tenia 15 cap a 16 i Vicent ne tindria pues 12 més que jo. Ell ja havia passat per un grup anterior que es deia l'Equivalència Folk, que havia començat a manejar este tipus de material, i jo em dedicava a obrir la boca i a dependre, el qual va ser un xollo, perquè vaig tindre com una escola en la que duraves tranquil·lament aprenent coses. Mira això, una jota, això què és? I pum, mira això, no sé què, això és del Corpus de València. Això del Corpus què és? Això és una cosa que fan el Retorocha en València, que no sé què, que mola. Això has d'anar a veure un any i no sé quantos. I utilitzava, bueno, pues anava poquet a poquet aprenent tot el tema este. Hi ha un tercer element que li diuen Manolo però Lledó, de Sueca, que ell venia d'un altre grup d'aquells històrics. Vicent venia de l'Equivalència Folk i este venia dels Sols, un equip que sabia fer lletres fuster i tot, però que ell estava molt destacat en política, vull dir, política entesa com s'entenia aleshores, vull dir, a saco, clandestinitat i a saco, i realment mai arribar a incorporar-se al grup. Però ell tenia un amic que ho deixa activa, que havia sigut telonero de Raimon. No molt havia tocat en Raimon. I ja allò homologava, saps? Manolo Miralles, telonero de Raimon. I tocava la guitarra, que aleshores la gent apenas sabia posar acords de 3 veus i algun sèptima per despistar, però el nivell no és el d'ara, no és ni de conya el nivell que n'hi ha ara. I Manolo tocava la guitarra, tocava dignament la guitarra, diguérem, no? Sabia tocar i sabia... I començarem això, ja t'he dit, a anar a Torrent i a quedar dissabtes per l'esprà i fer assajets i no sé què. I me'n recordo que tenia jo una actuació així en Catarroja, que s'estiraven aleshores molt les matinals que hi havia. És dir, que se feien sessions sobretot de rock, de grups de rock and roll i això, que feien versions de rock americà, de rock anglès, i de quan en quan es colava per allí alguna coseta rara, no passava res. I anava jo com a Miquel a tocar la guitarreta i a fer versions de Pi de la Serra pràcticament. Ai, per què no anem? I per què no anem tots? Ai, doncs podríem anar. Ai, doncs podríem anar, doncs vale, doncs anem, doncs pam, i ens plantàrem allí. I, bueno, doncs les cançons que més o menys havíem assajat i que... I n'hi hagué vàrem tindre sort, que va vindre una companyia que es deia Edixa, una companyia discogràfica, el que després ha sigut PDI. Edixa, que és un poble històrica, que és una companyia que es feu aposta per a promocionar, que se feu en Barcelona, aposta per a promocionar i tal, i varen vindre a fer maquetes. Se varen enterar de que estàvem en el món i varen fer a lo que després va ser Pavessos, a nosaltres i a 3 o 4 grups més, que és el que n'hi havia per la contornar. I varen decidir que el que ens interessava era una part del nostre repertori, perquè una part era de tall típic de cantautor, diguem, i altra part era la cançó de la llum, no sé què, el que després ha sigut la línia
I aquella se'm va dir, mos interessa molt això que esteu fent d'agarrar, que està fent Vicent, que és el que sabia el que estava fent. Jo mirava això d'agarrar cançons tradicionals i canviar-li el text. La mare que tinga filles, que se les guarden molt bé, que se les sàpia guardar, que són com les pelaïnyes que tots les volen tastar. Vicent agarrava i dia, la mare que tinga filles, que no les guarden excés, que són com les pelaïnyes que ràncies es poden fer. Vull dir, canviava el sentit de les quartetes, canviava el sentit de les lletres, i per tant li donava un aprofitament més actual a aquell material. I a partir d'ací les coses volant. Se n'anàrem a Barcelona a gravar un disco. Quan tornàrem de gravar un disco, el primer dia actuàvem en Ovidi i en Gandia, el segon dia en la Pobla de Vallbona, en Maria del Mar, o al revés, el primer dia en Maria del Mar, el segon dia. I aquell dia ja acabàvem l'any en vora cent actuacions, i bueno, la cosa va volar. Comença a funcionar i